Són imatges dels efectius que fan feina a l'interior del pàrquing del centre comercial Bonaire, el DAIA, a València. Preocupa que dins els vehicles hi hagi víctimes mortals. És un aparcament que té capacitat per a 2.500 cotxes. La Policia Nacional, en qualsevol cas, ha explicat que el dia de la tragèdia no estava ple. Ho veiem ara, bona part dels esforços, dels efectius que fan feina al DAIA estan centrats en això, en buidar aquest aparcament del centre comercial. Sí, sabem que ja s'han estret alguns vehicles de l'interior. María José García és allà. María José, conta'ns, quina és la darrera hora? Sí, bon dia. Sembla que finalment tot serà molt millor, molt més positiu el resultat del que s'esperava, però us volem mostrar primer la gran expectació mediàtica que s'està vivint aquí en aquest centre comercial Bonaire, ja que, com sabem, és el centre comercial més gran que hi ha a Espanya, 1.200 metres quadrats de superfície, i es temia que el rescat dels serveis d'emergència donés un balanç de moltes més víctimes mortals que hi ha ara de moment. Aquí continuen, com deies, aquests serveis d'emergència i rescat amb extraccions durant tot el matí de l'aigua que hi ha aquí dins aquest centre comercial, UME, bombers, també veiem Policia Nacional que col·labora amb 4 drons per poder-se introduir dins aquests aparcaments per poder veure com es troben aquests cotxes i identificar si hi ha persones de dins. Però de moment el darrer balanç indica que no hi ha víctimes mortals. Desde Policía Nacional ahora mismo lo que estamos haciendo en el aparcamiento de este centro comercial es colaborar con los servicios de emergencia, dándoles seguridad para que puedan hacer su trabajo en condiciones. Esas tareas que están realizando de extracción del agua para poder acceder luego al interior. Para nosotros es muy importante esta tarea que están realizando los compañeros de la unidad aérea de la policía. ¿Por qué? Porque con estos drones tenemos capacidad de introducirlos en el interior del garaje y tener una primera visual de qué es lo que está ocurriendo, de cómo es esa situación, ¿vale? Para que los servicios de emergencia con los que colaboramos en todo momento, facilitarles siempre su trabajo.